És l'agost, passen coses així, l'agost. No? L'agost és el típic mes de les festes majors. Tu fulleges un programa d'actes i sempre hi ha la festa major, no? Concurs de tir al plat a l'explanada de Can Tresineta. Que dius, on deu ser això? Cony, ja ho saben els del poble, perquè ho vols saber, tu. Cercavila de gegants i cabeçuts. I aquest any, gegants convidats. Tothom, ole, ole, aquest any gegants convidats. Bueno, sardanes amb la cobla jove de la Bisbal. Jo penso que han de ser 500 i es van repartint com els Globetrotters. Perquè està... Sí, perquè estan a tot arreu. Pregó a càrrec de Pere Tàpies. Dius, qui farà el pregó? Pere Tàpies, surt el Pere Tàpies. Oh, vilotans, aquella panxa, és molt maco el Pere, no? La moto, i ell, la moto, xupo, pa, pa, pa... Fa... No, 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 fas, fas país, fas país. Joan, què et passa, xato, avui? És amic meu. Has sopat, que has sopat bé? Molt bé. Vale, vale. Bueno, i quan arriba la nit, lo típic dels focs, de la, dels llocs, no, focs, focs d'artifici, ball de festa major, és molt bonic. Els focs artificials és l'acte que plega més gent. La gent diu, corre, corre, tenen com una pressa. Corre, corre, que agafarem lloc. Saps? Diu, però on? Si ho fan en una esplanada, és igual. Però on? Si l'espectacle està dalt. Cony, me cago en gran! Aquell pare que ja va pentinat amb la seriana, amb el puro nou. Vinga, anem a veure els focs, amb la cadira. I arriben allà i ja hi ha 10.000 tios plantats. Clar, veus com t'ho he dit? Jo, me cago en gran! I tothom mirant al cel, saps? Sense poc ni soldat. Hola, què passa, Quimet? Oh, bueno, mira. O tal, bueno. Llavors, pum, l'espectacle. N'hi ha que quan acaben els focs ja guarden el lloc per l'any que ve. Ja deixen la cadira allà i ja te la trobes l'any que ve. Però són molt bonics els focs, de veritat. Eh? A mi m'emociona especialment quan es comencen a encadenar els coets, els vermells, amb coets blaus, amb coets que xiulen. Sí. Fa una por. Jo sóc dels que pensen que de la canya, aquella canya em caurà a mi un dia. Saps? Saps que hi ha una canya que dius, no passa res? Cony, no passa res. N'hi ha unes que fan una mala llet. I un dia, pam, em trobaran aquí una canya. Oh, quina mort més tonta, tu. Bueno, i al final llancen una palmera d'aquelles gegants. Ah, no. I tothom, universalment acceptat, fa el crit de... Sisplau. Oh. I la gent aplaudeix. Deu... No, no cal, vosaltres. 10.000 persones aplaudint un grapat de petardos. Com el Camp Nou la temporada passada. Eh? Jo, de petit... Gràcies, gràcies. De petit vaig estiuejar en un poble, no diré el nom, però no teníem pressupost pel castell de focs, vale? I me recordo que la traca final, en lloc de tirar petardos, rebentaven globus. A mi m'agradava, saps? Perquè és el teu poble i tu t'ho trobes amb carinyo. I n'hi havia un que diu, i el xiular com el farem? Diu, tranquil, agafava el globo... Escolta'm, aguardaves els globus i ja els tenies per l'any que ve, saps? Bueno, el que no pot faltar, però... Quin soroll més molest, per cert, eh? El del niu! Bueno, el que no pot faltar, però, la nit dels focs són aquells collarets fluorescents. Això és molt bonic. La gent diu, jo no me l'he posat mai. Sí. Diuen que si el poses al congelador, duren més temps. Sí? Un amic meu va trobar la nevera plena de collarets i se'ls va veure tots. Perquè es pensava que era un Burmar Flash. Espera, no, espera. I s'aixeca la nit i, clar, ja no li va caldre obrir la llum del lavabo. Per què? Va fer pipí i es va il·luminar tota l'habitació. I va arribar al llit, nena, nena, tinc poders. Sí, sí. No, no, espera't. La dona collonida, perquè aquella nit s'havien estimat. Diu, a veure si d'aquí 9 mesos tindré un expedient X. Tindré un nen amb un cap de bombilla, saps? De 125. Que en lloc de caminar s'enrosca, no? Bueno, aquell home es va separar naturalment, la dona no en va voler saber res més, va tenir moltes relacions amoroses, clar, t'ho diràs, allò era un atractiu. I les noies al final la coneixien per Gussi Luz, això sí. Saps? No li deien el fluorescente. No, no, no. Fluorescent de la cuina, no, Gussi Luz. Bueno, l'últim acte de la festa major, estàvem parlant de festes majors, sempre anem al mateix lloc, però tornem a la festa major. L'últim acte acostuma a ser el ball de la nit amb l'orquestra. Molt maco, eh? Catalunya és plena d'orquestres de festa major. És un ofici, és una indústria. Eh? Es coneixen perquè tenen noms molt comercials. L'orquestra Zodiac. Saps? Un dia van anar uns immigrants a una festa major i diu, fora, saps?
No. Yo, cruzamos el estrecho para esto y ahora han hecho una banda, ¿no? Y después van dir, no, mira, que esto odia caza moderno. Ah, vale, bueno, sí. ¿Cuánto vale? Van dir, eh? No, después ya la Galaxy Orquestra. Això també fot Galaxy, uns llums. Lo Sabor Latino, això es porta molt ara, eh? Sabor Latino. Un any van venir a tocar Reus uns que es deien Juan Real i los Pesetas. Sí, no, i quan els senties, és veritat, en tenies el nom, perquè tots junts no valien ni un duro, no? Però bueno. No, per això ho dic de broma, perquè hi ha grans... No. Vull recalcar que hi ha grans professionals esforçats de la nota que volten i volten per Catalunya. Eh? Jo crec que buscant-los els has de trobar, n'hi ha d'haver. Però als balls de festa major s'hi veu gent de totes les edats. És molt bonic, perquè tot el poble és una cimera de poble, no? Els nens de 3 anyets que ballen agafadets, saps? I els pares, ai que mono, nen i nena. Deus, mira que mono. Roger, fes-li un petó a la Susana. Llavors, el Roger, com que no tenen coneixement, la canalla, que tenen una sexologia incipient, ¿vale? Llavors, en lloc de fer-li un petó, la llepa o la mossega, saps? I la nena... No tenen coneixement. De gran ja la cosa canvia o no. Però clar, després hi ha els matrimonis veteranos, que ja no es miren mentre ballen, amb el marit emprenyat, perquè feien el Barça, saps? I està ballant així, agafant... I la dona amb el braç aquí. I ella amb el puro, ballant, perquè mirant l'hora... Diu, és més soso, no balla mai. I bueno, després hi ha, clar, el marit que no balla mai, i la dona diu, au, bé, és avorrit, borro. I ballen entre senyores. Molt bonic, això. Ballen entre senyores, aquelles senyores, pa. Pom, patam, patim, tatam, ole, ole. Això sí, toquin el que toquin. Sempre ballen igual. Eh? Una passa al costat, una passa cap a l'altra, tal. Clar, semblen les Nancy Pasitos, una mica, no? No, perquè tampoc. Lo fotut és quan l'orquestra toca la bomba. I veus aquelles senyores grans fent una mà a la cintura... Una mà a la cintura, un movimiento sexy, que dius, a veure... Tot el respecte, movimiento sí, però sexy no. No. És igual. Hi ha llicència, escolta, hi ha d'haver de tot, i molt bé que fa la gent de tenir salero i ser flamenca. Que flamenca estàs, Conxita? Pues sí, saps? Pues molt bé. A mesura que passen les hores, tothom comença a notar el cansament, això es nota, aquelles sabates, aquells peus inflats, aquella cosa, canta el moviment, la calda, als músics se'ls fa ja la clàssica ronxa de suor, ja vam parlar un dia amb la petjada càlcica... Vale, després el cantant ja fa estona que no canta, ja fa allò de... Una mano al lado... Movimiento... I la gent... sí, collons... Canta tu, home, que t'hemos pagat... El tio deu dir, demà tinc com arruga i demà passat la Bisbal, saps? Bueno, els borratxos pugen a l'escenari, un dia ho he explicat jo aquí, vaig veure en un ball a Cambrils, va pujar un tio, va ensenyar el cul, i la gent aplaudint. Érem 3.000 tios aplaudint un cul, saps? I aquell paio, hòstia, no sabia que tenia tant d'èxit. Bueno, el més emprenyador, però, és quan t'entra la set. Aquella set ja enganxifosa, has begut, i ja tons de tenir set, has d'anar en aquells xiringuitos, no?, que primer et fan comprar el tiquet. Quina ràbia fa això. Arribes amb la cua que hi ha, dient, no, el tiquet primer, eh? Dius, cony, és igual, ja ho pago, tiquet. Bueno, primer tiquet i després beguda. Això és molt català, eh? Primer paguem i després ja veurem, eh? No. Anem-me. Sí. Vens a pagar. Que n'has d'anar cap allà, que està, perquè depèn del que gastem, doncs comprarem, no ha de sobrar res, i no sobra res, tu. Clar, els pobres turistes no en tenen res. N'hi havia un turista, amic meu, també, que es deia Jonathan, clar, com s'ha de dir, i li van donar el tiquet, i el tio, clar, i es va fer una infusió. No, i com que anava molt borratxo, no li va desagradar, eh? Se'n va anar a comprar 4 més pels amics, typical drink, i tothom va venir aquella cosa, aquella pasta de paper. Però bueno, des d'aquí enviem, això sí, una cordial salutació al gremi de pirotècnics, d'orquestres i xiringuitos, perquè saben que ens va la foteta, però són uns grans professionals. I recomanem no passar de llarg de les fires. Sense tots ells, les festes no serien majors. Bona festa major, home!